Hola, benvinguts i benvingudes a la història que no sabies. Aquesta setmana es compleixen 50 anys de la mort del dictador Francisco Franco. Mig segle. I encara avui el seu nom continua apareixent en debats, en comentaris a les xarxes o fins i tot als plens del Congrés. Costa imaginar que la figura d'un dictador mort fa mig segle continuï tan present, però el franquisme, més que un període, va ser una ferida profunda que encara no ha acabat de cicatritzar. Apareix en debats, en manifestacions, en memes i fins i tot en nostàlgics que encara diuen allò de «con Franco se vivia mejor». I és curiós perquè costa trobar cap altre dictador europeu que 50 anys després de morir segueixi despertant tantes passions i tantes mentides. Avui parlarem de com va construir el seu poder, dels mites que encara l'envolten i sobretot de com seria Espanya si Franco simplement no hagués existit. Quan Franco va morir, el 20 de novembre de 1975, Espanya era encara una dictadura, l'última d'Europa Occidental. No hi havia partits polítics legals, ni sindicats lliures, no hi havia premsa lliure, ni llibertat d'expressió ni dret de vaga. I les dones, per exemple, necessitaven permís del marit per obrir un compte bancari o treballar fora de casa. No parlem de l'edat mitjana, recordem que són els anys 70. El català, el basc i el gallec continuaven prohibits a l'escola i la por encara arrelava en moltes famílies. Franco havia arribat al poder gairebé 40 anys abans, després d'una guerra civil que ell mateix havia provocat. El 18 de juliol del 1935, un grup de militars feixistes encapçalats per Franco s'aixecava contra la Segona República. Una república jove, només tenia 5 anys, democràtica i imperfecta, sí, però amb una ambició enorme de modernitzar el país. Educació pública, reforma agrària, drets de les dones, la separació de l'Església i l'Estat, tot això va quedar interromput per les armes. El cop d'estat, que havia de ser ràpid, es va convertir en una guerra llarga i devastadora. Uns 3 anys de combats, fam i terror que van deixar prop de 500.000 de morts, ciutats destruïdes i més de 400.000 exiliats, molts dels quals ja no tornarien mai més. Quan les tropes franquistes van entrar a Madrid, el 1939, Franco es va autoproclamar caudillo d'Espanya por la gracia de Dios i va començar a desfer tot el que havia representat la república, la llibertat, la cultura, la ciència i també l'esperança. A partir d'aquí, tot el país va quedar sota el seu control. Una Espanya grisa, poruga i aixafada sota un únic lema, una grande i libre. Els primers anys van ser duríssims. Aquells anys 40, que alguns encara idealitzen com a temps d'ordre i moral, van ser en realitat anys de fam i de misèria. Franco va imposar un model econòmic autàrquic, és a dir, que volia que el país fos autosuficient, tancat al món i lliure d'influències estrangeres. Sobre paper semblava molt patriòtic. En la pràctica va ser un desastre. Sense comerç exterior, sense inversions, sense matèries primeres, els preus es van disparar i la producció es va enfonsar. Amb les cartilles de racionament, la gent feia cues per comprar pa, oli o sucre i l'estraper-lo, al mercat negre, es va convertir en l'únic mitjà de supervivència per molts. Els afins al règim, però, vivien bé, com passa sempre. Mentre la majoria passava gana, els alts càrrecs, els militars i els empresaris col·laboradors s'omplien les butxaques. El PIB espanyol del 1950 era encara inferior al del 1935 i el nivell de vida molt per sota del de qualsevol país europeu. I és que Espanya, després de la Segona Guerra Mundial, havia quedat totalment aïllada, rebutjada per l'ONU i fora del Pla Marshall per haver estat amiga de Hitler i Mussolini. Franco, però, va saber esperar, però mentrestant construïa el seu relat. El seu poder s'aguantava sobre 3 pilars bàsics: la repressió, la religió i la propaganda. L'Església Catòlica va ser una peça clau del règim. El nacionalcatolicisme ho impregnava tot: l'escola, la política, la família i fins i tot la moral quotidiana. La religió servia com a eina de submissió i control. Els mestres republicans van ser expulsats i substituïts per religiosos. Els llibres de text descrivien Franco com un enviat per Déu i la dona era educada per ser submisa i virtuosa. El divorci i l'avortament, esclar, eren il·legals i l'adulteri femení, delicte. L'Església no només va beneir el règim, sinó que també l'alimentava ideològicament. Mentrestant, la repressió era sistemàtica. Més de 100.000 persones van ser afusellades després de la guerra, milers més condemnades a treballs forçats. Els presos polítics van construir pantans, carreteres i fins i tot el Valle de los Caídos, Cuelgamuros actualment, aquella tomba monumental que Franco va fer aixecar com a símbol del seu triomf i on ell mateix va voler ser enterrat. Durant dècades, milers de nadons van ser robats a les seves mares republicanes o pecadores, entregats a famílies afins al règim sota el pretext d'educar-los cristianament i allunyar-los del gen rojo.
El més esfereïdor de tot és que aquesta pràctica va continuar molt després de la mort del dictador, gairebé fins ben entrats als anys 80 i 90. Una xarxa de metges, monges i funcionaris perpetuava aquest robatori d'identitats com una extensió natural del control franquista sobre la societat. És només un exemple de com la maquinària del règim no es va apagar al 75, sinó que va seguir funcionant en silenci durant moltes dècades més. Pel règim de Franco no hi havia prou en controlar tot això. Calia controlar també les ments. I aquí entra el gran instrument de la dictadura, la propaganda. Sense xarxes socials, sense premsa lliure i sense televisions independents, l'Estat tenia el monopoli de la informació. Només hi havia diaris oficials, ràdios sota censura i a partir dels anys 50, Televisió Espanyola, amb 2 canals, tots dos franquistes. I abans de cada sessió de cinema era obligatori veure el Nodo, el noticiario de documentales. Allà, durant uns 10 minuts, Franco sempre hi sortia somrient, inaugurant pantans, beneint nens o caçant ànecs. Su Excelencia el Jefe del Estado, en su recorrido de 4.000 kilómetros por tierras de Aragón y Cataluña, visita la zona donde se construye la presa de Mequinenza sobre el río Ebro, que ejecuta la empresa nacional del Ribagorzana en colaboración con el Ministerio de Obras Públicas. Desde el mirador se alcanza una amplia perspectiva del emplazamiento sobre la confluencia del Ebro y los ríos Segre y Cinca. El gran proyecto hidroeléctrico se va realizando en los plazos fijados y las gentes de todas las localidades por donde el Generalísimo pasa le expresan su reconocimiento. En el pantano de Santa Ana los aplausos vuelven a saludar la presencia de Franco, que guiado por los altos técnicos de la empresa, examina los trabajos de la gran obra, uno de los aprovechamientos más importantes de esta cuenca. Otra de sus funciones es la de regar una extensa zona de Huesca y Lérida. El pantano de Santa Ana, situado al final del tramo industrial del Noguera Ribagorzana, será el regulador de todo el sistema eléctrico de este río. Com veieu, no era informació, era propaganda pura i dura. I quan només hi ha una veu, és fàcil creure que tothom pensa igual. Aquella era l'Espanya oficial, la del caudillo providencial, la de l'ordre i la del progrés. I així és com es van fabricar els mites. El primer, el de la seguretat. En Franco no hi havia delinqüència, podies deixar la porta oberta de casa. Bé, en realitat no hi havia estadístiques fiables i la por feia que ningú denunciés. Sí, hi havia menys crims registrats, però perquè la gent callava i perquè qualsevol podia ser denunciat pel veí per rojo, per dissident o simplement per enveja. Després d'una guerra civil, és fàcil mantenir l'ordre quan tothom sap què li passa a qui parla massa, no? El segon mite, en Franco es vivia millor. Potser per alguns sí, els que estaven a prop del poder, però la majoria vivia en la pobresa. Els salaris eren baixos, es treballava 6 dies a la setmana mínim i les diferències socials eren abismals. Només a tall d'exemple, més d'1,5 milió d'espanyols van emigrar a França, Suïssa o Alemanya per poder viure millor. I, paradoxalment, els diners que enviaven des de fora van ajudar a sostenir l'economia del règim. El tercer mite. Franco va aixecar Espanya. Quan acaba la guerra, Espanya està literalment per terra. Fins als anys 50, el PIB segueix sent per sota del nivell d'abans del conflicte i la productivitat era la més baixa d'Europa Occidental. Quan arriba el turisme i les inversions no és gràcies a Franco, sinó gràcies a la Guerra Freda. Als anys 50, els Estats Units decideixen que un dictador anticomunista és útil i signen acords militars amb Espanya. A canvi, Washington envia diners, tecnologia i suport internacional. Al 59 arriba el Plan d'Estabilització, redactat pels tecnòcrates de l'Opus Dei, que obre una mica l'economia i dona pas al desarrollismo dels anys 60. Entre el 1960 i el 1973, el PIB creix més d'un 7% anual. Sí, però per sobre d'una base pobríssima. Espanya es modernitza, arriben els turistes, els Seat 600, les vacances a Benidorm i la classe mitjana urbana. Però aquest miracle arriba 20 anys més tard que la resta d'Europa. A més, aquest creixement era fràgil, basat en mà d'obra barata, sense drets laborals, amb desigualtats enormes i una educació arcaica. El camp seguia empobrit i la recerca científica pràcticament inexistent. Era una prosperitat amb mordassa, sense sindicats, sense pluralisme i amb censura fins i tot a les cançons i els llibres. Quan Franco mor, el 20 de novembre del 75,
El Llití de Vell, a diferència dels seus col·legues dels anys 40, deixa un país cansat, desigual i endarrerit. Españoles, Franco ha muerto. Aquest que hem escoltat era Arias Navarro, anunciant la seva mort per la televisió. Els països del nostre entorn feien dècades que invertien en educació i en innovació. Nosaltres encara arrossegàvem la pèrdua d'una generació sencera de mestres, científics i artistes republicans que havien marxat a l'exili. Respecto a la sucesión a la jefatura del Estado, sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado, con mi propuesta y la aprobación por las Cortes de la designación como sucesor a título de rey del príncipe don Juan Carlos de Borbón. Dentro y fuera de España se ha reconocido, tanto con los aplausos como con los silencios, la prudencia de esta decisión trascendental. Ja ho veieu, el dictador ho havia deixat tot, com ell mateix deia, atado i bien atado. Les lleis, els jutges, la policia, la censura i fins i tot el seu successor, Joan Carles de Borbó, havien estat designats per ell. El robatori de nadons, que mencionàvem abans, per exemple, va continuar fins ben entrat als anys 90, una mostra clara que el franquisme no es va acabar amb la mort del dictador, només va canviar de pell. En nombre de Dios y sobre los santos evangelios, juráis lealtad a su excelencia, al jefe del Estado, y fidelidad a los principios del movimiento nacional y demás leyes fundamentales del reino. Sí, juro lealtad al jefe del Estado y fidelidad a los principios del movimiento nacional y demás leyes fundamentales del reino. Si así lo hiciereis, que Dios os lo premie, y si no, os lo demande. Su Alteza Real dirigió en esta ocasión un discurso a las Cortes, del cual extractamos los siguientes pasajes. General, señores ministros, señores procuradores, plenamente consciente de la responsabilidad que asumo, acabo de jurar como sucesor a título de rey lealtad a su excelencia al jefe del Estado y fidelidad a los principios del movimiento nacional y leyes fundamentales del reino. La transició va ser lenta, plena de tensions, repressió i pactes. I aquí és on entra en joc una altra peça clau d'aquesta història, la llei d'amnistia del 1977. Una llei que, en teoria, havia de servir per tancar ferides i començar una nova etapa. En aquell moment, Espanya sortia d'una dictadura de gairebé 40 anys i necessitava avançar i mirar endavant. La paraula amnistia sonava a reconciliació, a llibertat pels presos polítics, a la fi de la repressió. Però amb el temps, aquesta mateixa llei s'ha convertit en un mur per la justícia, perquè no només va alliberar presos, també va amnistiar els responsables dels crims del franquisme, torturadors, militars, policies, funcionaris del règim, tots ells van quedar protegits sobre el paraigües d'una norma que, en nom de la pau, va imposar l'oblit. A diferència d'altres països que van jutjar les seves dictadures, aquí es va decidir passar pàgina. I això, doncs, ha tingut conseqüències. Avui encara hi ha milers de famílies que no saben on són els seus desapareguts, torturadors que no han estat mai condemnats i els crims de lesa humanitat, que segons el dret internacional no prescriuen, continuen sense poder-los jutjar per culpa d'una llei feta fa gairebé 50 anys. És cert que en els últims anys s'han fet passes per revisar-ho amb la llei de la memòria democràtica, que s'intenta reinterpretar l'amnistia d'acord amb el dret internacional i alguns jutges comencen a investigar casos puntuals de tortura o execucions, però el pes de l'oblit institucional encara és molt gran. En el fons, aquella idea de passar pàgina va acabar convertint-se en una altra forma de silenci i potser com a societat encara estem intentant llegir en veu alta tot allò que es va voler esborrar. Ara, mig segle més tard, encara hi ha qui diu que en Franco es vivia millor. Ara bé, què hauria passat si Franco no hagués existit mai? Doncs probablement Espanya hauria seguit el camí de la majoria d'Europa, amb conflictes sí, però dins d'una república democràtica que avançava cap a les reformes socials, l'escola pública i la igualtat. Sense el cop d'estat no s'haurien perdut 40 anys de llibertats. Haurien pogut avançar abans, com França, per exemple, sense exilis, sense censura i sense por, sense perdre una generació sencera d'intel·lectuals i científics. Potser avui parlaríem d'una Espanya més plural, més moderna i més connectada amb Europa.
però desgraciadament Franco sí que va existir i la seva empremta encara es nota, perquè 50 anys després encara hi ha qui diu que en Franco no hi havia corrupció, ni delinqüència, ni pobresa i que es vivia millor. I aquests mites no són innocus, són la prova que la propaganda, quan no es desmunta, pot sobreviure dècades. Per això, després dels últims vídeos que he publicat al meu compte de TikTok i després de llegir alguns comentaris realment alarmants, m'ha semblat necessari fer aquest capítol. Perquè quan algú diu en Franco es vivia millor, el que està dient, potser sense adonar-se'n, o sí, no ho sé, és que la por, la censura i la repressió valien la pena a canvi d'una falsa sensació d'ordre. I no, no és així. En Franco no es vivia millor, senzillament no es vivia lliure. Penseu que si tot això ho hagués escrit als anys 40, probablement acabaria fusellada en alguna tàpia. Amb l'auge de l'extrema dreta arreu, és més important que mai recordar què comporta una dictadura, no per odiar ni per fer-nos les víctimes, sinó per entendre, perquè només sabent d'on venim podem evitar tornar-hi. Cap nostàlgia pot amagar el que realment va ser una dictadura que va reprimir, censurar i empobrir un país sencer durant gairebé 40 anys. Ens veiem ben aviat amb un altre capítol de la història que no sabies. Adéu-siau.